soc Bruno i el meu projecte és M'estic a l'Horta, que jo comenci amb 22 anys, me fiqué en tot això del camp i va ser sobretot perquè vaig tindre una malaltia que me la vaig curar en productes naturals de temporada i menjant d'una forma equilibrada, no?, en el nostre mig ambient. I a partir d'ahí pues, vas dir, hòstia, quina potència que té la verdura per curar a les persones, i el que vas fer en el camp del meu bisavi és començar ahí a plantar una fanecaeta per casa. I d'ahí poquet a poquet me va eixir algun mercat i va desenvolupar la història hasta que al final pues, ara tenim mogolló de fanecats i estem venent hasta en menjadors escolars, que és algo important a plegar dins d'aquests menjadors perquè la gent jove mengi un producte de qualitat i la salut li benefici. I això és la meva filosofia, donar salut a les persones i de l'horta, per recuperar la terra també, que al final n'hi ha en tot això molts valors que estan perdent, són gent jove que apostem per un producte sa, ecològic i per donar salut tant a la terra com a la ciutat. I ahí pues, això és el tema. Jo sóc Antonio, soc de Llombai, he treballat en la FP agrícola durant molts anys, ha sigut agricultor des de jovenet i continua sent agricultor. Estic també molt involucrat en el tema agrícola a través de les societats de reg i de la formació, encara continua, i m'ha donat compte que des de lo que és la joventut, quan jo es comenci a donar classes, pues, la majoria eren tots fills d'agricultors. I han anat passant els anys i això ha anat perdent-se i han entrat gent que no tenen relació en el sector. I ja no és que sigui això, sinó que també la quantitat pues, ha anat disminuint. Entonces, l'assumpte seria per què ha ocorrit això, no? Esta falta de renovació generacional, per què ha ocorrit? Pues jo quasi diria que la causa bàsica important és que la societat no reconeix el valor de l'agricultura i que inclús la política tampoc ho reconeix, perquè estem cada vegada important més coses de fora i fent-ne menys així. O sigui, que no se valora. També dins de lo que és la societat agrícola, al principi eren fills d'agricultors, però després ja no. Per què? Perquè els propis agricultors diuen, xiquet, tu ves-te'n a lo que siga menys agricultura. Luego tampoc s'ha valorat des del punt de vista interior, no? Entonces, què passa? Que te trobes avui que no n'hi ha renovació generacional, no n'hi ha, però és que inclús jo crec que dins d'Espanya, València encara és el que més fotut el tema, perquè en altres zones, en altres autonomies, l'agricultura està més ben organitzada. Així, en València han tingut sempre el minifundio com a idea important, però clar, això ara actualment és un lastre. Per què? Perquè són xicotets campets que al final no són rentables. I clar, si no és rentable, pues, no n'hi ha res a fer. És de veres que, no sé, des del punt de vista agrícola, el sector el veig molt apàtic. O sigui, els vells perquè són vells i els joves perquè no volen massa implicar-se. Entonces, què ocorreix? Que no n'hi ha una reivindicació, no n'hi ha una exigència, no n'hi ha un seguiment perquè aquestes coses canvien. Entonces, al final, pues no sé això en què va quedar, perquè és de veres que les explotacions van disminuint, és de veres que el número de gent dedicada al camp va disminuint. A això s'agrega el problema laboral, o sigui, no trobem gent pel camp. Sabem que el camp té una problemàtica conjuntural i és la temporalitat, o sigui, són treballs de temporada. Entonces, claro, a vegades no pots agarrar una persona fija per tot l'any. I, clar, això dificulta encara més l'estabilitat laboral de la gent. Tot el que pot, diríem, de gent relativament jove, perquè clar, avui considerem jove fins a 40 anys, però no és així. O sigui que ja als 40 anys, com aquell que diu, ja devies d'haver fet el que tenies que fer, no?
Entonces es un problema de falta d'estabilitat en el treball i d'interès per part de la joventut, que si no es manegen, això té mal final. Sí. Jo veig també la part no, que és un treball que se treballa molt, que la veritat que pues, en tots els treballs se treballen, però en este pues, són plantes, són Sí, éssers éssers vius, vius, éssers igual que vius. els animals. Sí. Entonces, tot això comporta en que tu tens que estar pendent dia a dia perquè estiga bé, que no li falti aigua, que si tenen enfermetats estiguen bé. Entonces, carrea molta feina. Entonces, jo pense també i veig, des de que m'ha criat jo tinc 36 anys, vaig a complir, tinc 35 però vaig a complir 36, que des de l'escola i tal sempre anem a treballs que no se treballa molt, que se guanya molt. I tenim aquesta educació. És una educació de l'era moderna que és treballar poc i cobrar molt. Entonces, lo que és antic, com pot ser lo que és l'agricultura, ganaderia i tal, són treballs que la gent jove no vol ni veure perquè se treballa molt i a voltes pues, no cobres el que tens que cobrar, perquè els preus cada vegada van pitjor. I ara, en la problemàtica que tenim, que en vez d'apostar per l'horta de València o l'horta d'ací, d'Espanya mateixa, no, ara se'n van fora a comprar els productes perquè li siguin més baratos a les empreses. Entonces, lo que poc que tenim, en vez d'ajudar-lo, estan fent lo contrari. Entonces, si tu tens molt de camp i tires a vendre-lo i te paguen 0,20 cèntims i tu t'has gastat 0,30, imagina que moltes vegades és més, dius, jo per què estic treballant d'agricultor o agricultora? Per mi, per què me serveix això? Bueno, i l'altra és que sí que és veritat que la gent jove que mos hem tirat al camp, diguem, el que sí que tenim és una altra filosofia, que és la filosofia local, de vendre al Proximitat. consumidor final, Proximitat. claro, la proximitat i tindre un producte fresc i deixar-se de dependre de les grans empreses que te paguen molt mal aquest preu o del mercat, el valor que té el mercat. Entonces, aquesta gent jove són poquets, però estem fent, diguem, una xicoteta revolució al fer aquesta forma de recuperar el que era antigament. Perquè també moltes vegades això és ecològic. Claro, és ecològic que se diu ara, però això és el que feien els nostres bisavis. Els nostres abuelos ja no, perquè ahí ja estava la revolució verda i ahí ja estava tot vinga químics, herbicides, però el que feien els nostres bisavis és el que estem fent nosaltres i és recuperar un poquet l'antic, anar als mercats, vendre al client final, i ara el que sí que ahí jo veig que perquè n'hi ha relleu i això vaig endavant, el consumidor és molt important que mire cap a la gent jove que som, bueno, i si no n'hi ha gent jove, que també n'hi ha gent més major fent ecològic, que mire cap al seu territori i no mire cap a, no, és que per el preu preferís comprar al supermercat que siga perquè m'eix millor, però bueno, d'on ve aquest producte? Què comporta aquest producte? Aquest producte igual té més barat, però perquè li han pagat molt menys al que ho ha fet, o després d'això també pot ser que aquest producte tinga moltes més substàncies tòxiques i se faci més ràpid i tu pugues vendre-ho en més quantitat i més quilos, però perquè se li ha tirat molta porqueria. I t'estàs menjant un producte que t'estan venint a la teua salut. Entonces, al final, és el pez que se muerde la cola, no? Què diuen? N'hi ha una espècie, diríem, a nivell europeu d'hipocresia, perquè per una part volem les coses de qualitat, molta exigència, però els que estem dins del club. Però aquesta mateixa vara de medir no se gasta per lo que s'importa. No, no. Entonces, què passa? Que estem, diguem, competint en un mercat en el qual les condicions no són les mateixes, perquè així, bueno, jo no sé si al final has de passar 5 o 6 inspeccions per poder tindre-ho tot clar i tot fet, quan t'importen algo de l'estranger, bueno, de qualsevol país, i no se mira pràcticament si té les condicions que ens exigim a nosaltres. O sigui que per una part ens estem elevant els costos així, i allà mantenen els costos o són més baixos. Entonces, és molt difícil competir. Claro, lo que m'estaves dient de l'agricultura ecològica està fenomenal. Tots els passos que s'estan donant són anant a aquesta agricultura ecològica, que està fenomenal, però claro, n'hi ha cultius que millor són més fàcils de fer i altres que no són tan fàcils de portar en agricultura ecològica. I també és de veres que avui per avui pensar que l'agricultura ecològica puga suplir tota l'exigència que necessita el mercat,
pues no és realista, no? I també moltes vegades el de l'agricultura ecològica, o sigui, bueno, a vegades se sent per ahí que n'hi ha fraudes i tal, que, bueno, fraudes n'hi ha tots, no? Però, bueno, que al final jo pense que l'agricultura s'hauria d'encaminar a una organització, sobretot de venda, siga ecològica o no siga ecològica. Per què? Perquè l'agricultor dedica molt d'esforç a produir, sabem produir, i així en València, sobretot, tenim les condicions climàtiques i de terreno i de tot per produir el que ens dona la gana, però, sin embargo, no sabem vendre. O sigui, ho donem a vendre. O sigui, el comerç, les cooperatives no defenen el producte. Entonces, claro, o sea, si per una part els costos són alts, les exigències laborals són altes, econòmiques també, al final dius, quina és la via d'escape? Pues la reestructuració. O sea, el futur de l'agricultura té que anar per una reestructuració bestial. O sea, no cosetes xicotetes, sinó a gran escala. Anant tots de la mà, o sigui, la part del sector i la part política, o sigui, i sindicats tots, perquè si no, així no eixim. Les explotacions que s'estan perdent així en València van a un nivell alarmant. La gent que s'està deixant les terres damunt, que sense opció a res, perquè dius, no, és que jo deixo la terra i s'alquila o se ven. És que ni s'alquila ni se ven, s'està perduda. O sigui, perquè no n'hi ha voluntat per part del sector ni per part de l'administració de fer alguna cosa perquè això se solucioni. Perquè tu ara, per exemple, o jo, anem a alquilar una terra i mos fiquen 20 pegues. I si és a l'hora de vendre, ni te dic, no? O sigui, entonces, claro, poder enxuntar terra, poder fer que s'alquile fàcil, tot això té que basar-se en una estructura organitzativa administrativa, perquè l'agricultura sola no ho pot fer. Jo el que veig també és que quan, per exemple, tu te fiques dins de l'agricultura, els camps que pots arrendar, pues la sèquia trencada, l'aigua plega mal, perquè moltes vegades la ciutat el que ha anat és avançant i tota aquesta estructura que se tenia muntada per tindre un camp ben regat i ben fet, pues ha anat trencant. Entonces, en molts sectors de València, l'aigua no aplega bé, aplega poc, aplega molt tard per la nit, i dius, bueno, aquestes coses que no tenen ganes d'afavorir perquè n'hi hagi un relleu, perquè si aquestes coses s'afavoreixen i te fan la vida menys complicada, perquè quan vas està tot mig abandonat, mig caigut, i el rec igual t'ho tens que reconstruir tu. En molts camps passa això, entonces dius, ostres, pues sí que si per ficar-me jo a treballar tinc que gastar-me tants diners i damunt l'aigua me ve molt poqueta, pues per què me vaig a ficar a l'agricultura? I és una de les coses que jo me vaig trobar al principi, que després n'hi ha millors camps, pitjors camps, com a tot, no? Però sol estar molt abandonat. I al d'estar molt abandonat, això és un dels problemes que també se trobem la gent que volem anar al camp. No sols és això, sinó que tu ara pensa que en el tema hortícola la inversió pràcticament a l'any estàs traient-la. Però ara pensa un xaval jove que vulgui fer frutals, sigui el que sigui, m'ho dona igual. Igual té el quequi, que el taronxer, que ho siga. Necessites 4 o 5 anys d'espera per treure producció. Luego necessites un capital base, diríem, de reserva. Claro, ara pensem, bueno, i l'administració on està? Ajudes, no? Podríem donar ajudes perquè això se poguera fer, perquè si no, què fem? O sigui, bueno, podria dir diversos casos, però n'hi ha un xaval jove que se dedica a fer pitalles ara, un cultiu dels que s'estan introduint com a tropical així, i, clar, la inversió és molt alta, perquè necessita invernadero, necessita tal. Entonces, el xic està fent tot el que sap i més per poder tirar avant, però no recibint ningú tipus de col·laboració ni ajuda per part de ningú. I, clar, tu ara pensa, xaval jove, jo m'he ficat en aquest fregau, doncs me'n vaig a qualsevol empresa
de 8 a 3 o de 8 a 5 i ja està. I els fins de setmana festa. Claro, eso es lo que vol la gent i al final pues, Ai, l'horta s'abandona. però Però sí que és veritat que jo el que dic i sempre dic, bueno, si tenim que dependre d'ajudes i tal, pues mal. Jo preferís que pues, comencem poquet a poquet, que és el camí meu, va ser així, a poquet i de menys a més, però si vols plegar i ja tindres 60 bueno, 60, 10 fanecades de pitalla, fer una inversió i tal, si te va mal les primeres voltes perquè tu no has ensaiat i no saps com va ser cultiu, tota aquesta inversió acabarà que diràs, ah, m'ha eixit mal el cultiu, ho abandone tot perquè m'he gastat un diner i tal. Entonces, sempre per a la gent que vulgui, jo és un consell que de menys a més i tindre el que tu pugues manejar-te bé, perquè és quan vas a estar tranquil, vas a poder treure un producte de qualitat i te van a conèixer en el mercat, dient, hòstia, mira, pues esta persona fa estes pitalles, per exemple, i estan bones, i poquet a poquet, anar a fer-te gran. Hasta on vulguis aplegar, que tampoc fa falta fer-se molt gran, que també ens han ficat en el cap que tenim que ganar milions i milions, fer-se gran, i això també comporta ser esclau. I al final dius, bueno, hasta on volem aplegar i hasta on vull jo caminar. mos han quedat en el tema agrícola un poquet en l'edat de pedra, en el tema comercial. Dime alguna cosa que tu quan vaig a comprar no tinga un preu. Normalment en qualsevol cosa. O sigui, ja me dona igual indústria que servicis. Això té preu. Nosaltres mos fiquen el preu. Mos fiquen el preu, no el fiquem nosaltres. Ja anem mal. L'altra qüestió molt important. Qui sap a nivell oficial el que costa de fer cada cultiu? En alguna publicació tu has vist que apareguen datos econòmics de lo que ens costa als agricultors fer qualsevol. Igual metem la col, que la lletua, que el que siga. Bueno, pues això fa falta tindre-ho clar per dir, bueno, a partir d'ahir jo tinc un benefici i vale estos diners. I tu guanya tots els diners que vulguis, però per lo menos jo tinc els costos coberts. Què passa? Que tu ho envies al mercat i te ho venen a lo que volen i te donen els diners que creuen, ja està. Però no n'hi ha una garantia de que tu pugues subsistir. Claro, estem un poquet en el limbo comercial. Claro, per ahí, jo és el que moltes vegades està clar que n'hi ha moltes terres que n'hi ha mogollon de monocultiu, per exemple, de la taronja del caqui, i això tens que parar a algú gran que te'l compre. I aquest gran que te'l compra te'l paga molt mal. Entonces, sí que és veritat que jo ho veig fàcil, però perquè és el que faig jo, dic, pues bueno, deixem de jugar a los xoquis, d'anar a la gran multinacional i vendre-li tot el que tenim i diversificar un poc més els cultius, en vez de tindre 40.000 fanecaes de caqui o de taronges, tindre diversificat i tu en empreses ètiques, que cada vegada n'hi ha més, pues anar ficant-te en aquest mercat i deixar de jugar al joc que volen que juguen els agricultors, que al final, jo sé que és molt difícil, però al final depèn d'ells i depèn d'un preu que te paguen molt baix per lo que tu t'has gastat. Entonces, és el problema. Entonces, al final diu, pues bueno, diversifiquem i d'aquesta diversificació intentar en cooperatives, en menjadors escolars, entre nosaltres, en els mercats, tu manejar-te aquest producte, però tampoc deixar-se a lo fàcil de dir, pues ara que m'ho traga tot i me dona 0,20 i aquell 0,15, pues ho venc a i tu t'has gastat 0,40. I dius, ai, he recuperat diners, però què passa? Que al final se deixen l'agricultura. N'hi ha que acabar en això. L'organització estructural que tenim és eixa. Clar, i això és el que n'hi ha que al canviar. final, diem avui, el que està... Les grans cadenes comercials, el 80% de lo que se ven en Europa, 5 cadenes comercials ho venen. Imagina't això el que vol dir. Ojo, siga d'ací o siga de fora, i cada vegada més de fora. Perquè jo no sé, si no canvia la PAC, la dichosa PAC, si no canvia i mos fica un poquet en el centre del problema, això no té solució. Ojo, si analitzem el que és l'evolució de l'agricultura mediterrània,
Nosaltres, des que estem en la Comunitat Econòmica Europea, hem anat a menys, a menys, a menys. Els grans, el període gran de València va ser antes d'entrar en la Comunitat Econòmica Europea, quan encara existien les fronteres. Va ser entrar ahí i es començar a ajudar a tot el que és agricultura continental i l'agricultura mediterrània s'ha quedat. Què fem? Bueno, pues jo sí que el que m'agradaria dir de tot això, que al final en l'agricultura, per exemple, que està fent jo, ecològica, sí que la cosa va, vas veient que n'hi ha color, que pots defendre, pots tindre empleats, però jo canvia molt el paradigma de vendre meu jo, anar al consumidor final, tindre tenda online, manejar-me en menjadors escolars, el que siga, però sí que n'hi ha futur i moltes vegades ens volen pintar més negre de lo que n'és. El camp tampoc és, si t'ho organitzes bé al final i tens una professionalització que poquet a poquet ho va donant, al final el que aconsegueixes és una bona rentabilitat i poder viure de l'horta i que no es perga la terra i tindre aquest relleu. Però això se té que escoltar i que aquesta gent s'apropi a la gent que sap perquè siga cada vegada més rentable i professionalitat, que n'hi ha una professionalitat. A veure, viure en el camp no té parangón, o sea, la naturalesa, el sol, l'aire, tot, o sea, l'estar en el mig ambient, o sea, això no té preu. Han de saber vendre-ho. Han de saber vendre que això és la professió millor. I si damunt eres capaç de treballar per tu, que no tingués ningú amo, és que això, això, qui ho té? Els que volen l'horari normal tenen el jefe, tenen el subjefe, l'altre jefe, tenen que, o sigui, un horari estricte. Tu pots fer el que te dona la gana. I en València damunt tenim els mercats, que n'hi ha molts mercats de barri, que pots anar ahí, tindre la teua paraeta i el que cultives vendre-ho i treure, si estàs tu a soles en 5 fanegas, ja pots tindre un sueldo de més de 1.300 euros segur, en 5 fanegas, però tens que saber. Però això ho ha d'entendre la gent jove, perquè si la gent jove, bueno, i els majors també, però sobretot la gent jove, perquè els estudiants que tenim actualment s'han de donar compte de que on estan. Té els seus pros i els seus contra. Jo sempre he dit que l'agricultura és una empresa sense techo. O sigui, estem això, en un clima, en unes condicions que són les que són i ja està. Però que si se vol, lògicament, tenir condicions d'àuria, potser ara menys, però sobretot de terra i de clima, que això no ho té ningú. O sigui, això no ho té ningú. I això és una llàstima que no ho valorem. Tots, tota la societat hauria de valorar això. I damunt el que t'estàs menjant és fresc del terreno i això te dona salut i te dona que estigues bé. Jo ho he provat en la meva pell, o sigui que menjant un producte de qualitat, ecològic, de la terra, d'ací, de temporada, te dona fortalea. Sí. I t'olvides ja de molts medicaments, que és un altre negoci, els medicaments. A veure, la dieta mediterrània té fama. O sigui, Tota la vida. la dieta mediterrània està ahí. O sigui, té una fama impressionant. O sigui, i n'hi ha que explotar-la, és que n'hi ha que explotar-la per tot, perquè és nostra, perquè té beneficis medicinals, de salut, de tot, i ajudaria a la rentabilitat del sector. Així és. Bueno, Ale, Antonio. encantat, de saludar-te. Si vols alguna cosa, assistem. Molt bé.